Shalom, estem a la lectura de Haye Sarah, i a Haye Sarah hi ha molts fets providencials, que vol dir que la mà del Creador darrere d'aquests fets és clarament observable, i especialment hi ha un que destaca molt, que és l'enviament d'Eliezer per part d'Abraham, el seu amo, i Eliezer és el criat, l'enviament d'Eliezer a Haran per tal de trobar-li una dona a Isaac Avinu, el fill d'Abraham. Els fets es desencadenen d'una manera molt seqüenciada i molt lògica i es veu una estructura clara darrere, la qual ens fa deduir que el Creador ha intervingut. La pregunta que ens podem fer és: podem observar nosaltres en les nostres vides com actua la mà del Creador? Com hem d'aconseguir que passi això a les nostres vides? L'explicació i la raó per aconseguir això és la següent. Quan nosaltres complim la llei del Creador fil per randa, ja sigui com a jueus amb els 613 preceptes, la part dels 613 preceptes que es poden complir avui dia, o bé com a ben Noah, com a fills de Noé, complint els 7 preceptes de Noé, eventualment acabarem observant estructures a la nostra vida que es reprodueixen, que són seqüencials, de manera que observarem la causalitat i no pas la casualitat. Això es veurà de manera incremental cada vegada més a les nostres vides, en la mesura que apliquem la llei del Creador i que tinguem constància en fer-ho. Així doncs, tinguem aquesta constància i aquesta perseverança d'aplicar la llei del Creador i ell ens apareixerà en el nostre esdevenidor. Shalom.